Carlos Soriano, acompanyada per el José Manuel Aro, alcalde de Xiva i diputat de Noves Tecnologies. Per últim, anirem a la que serà proclamada regina d'aquest any 2020, la senyoreta Agnès Alamort Andrés, acompanyada pel president del Club de Colombicultura Aveniganense, don Miguel Ángel Monzó Moscardó, i el senyor alcalde, don Juan Antonio Puchales Arcel. En Miguel Ángel Monzó Moscardó. President del Club de Colombicultura de l'Aveniganense, vull transmetir-vos a tots els presents la meva satisfacció personal d'aquesta sent l'actual provincial aquesta nit. És per a mi un gran orgull el fer este acte, on les dames d'honor i la seva regina han volgut col·laborar entre nosaltres i fer de la colombicultura un event especial que no s'havia realitzat mai al nostre poble. Gràcies a totes elles. Gràcies també a tots els participants, a les autoritats, a la Federació de Colombicultura i, com no, a tots els socis del Club de Benigani. Que sense ells no hagueren pogut fer este campionat. Hem treballat per a que tot així va bé. Crec que entre tots ho hem aconseguit. Espero que demà en la gran final torni a eixir tot bé. Estic segur de que continuarem disfrutant dels coloms i de les amistats entre nosaltres. Aquesta nit, demà i crec que per sempre. Gràcies a tots, bona nit i a disfrutar de la festa de la colombicultura. La Federació de Colombicultura i la Corporació Municipal té el plaer de presentar-los a don Pascual Fernández de Córdoba Martínez, delegat provincial de València, qui ens dirigirà unes breus paraules. Y sobre todo quiero agradecer al Club de Beniganense y en especial a su presidente y a todos los que habéis contribuido a que la colombicultura esté hoy, en un lugar tan alto como está aquí en el Valle del Baida y en especial en Benigani. Hoy sobre todo quiero agradeceros vuestra colaboración, vuestro trabajo y gracias a vosotros la colombicultura hoy en día está a los niveles que está. Pero también quiero agradecer y dar la enhorabuena tanto a la regina saliente como la entrante, querida Agnès y Sonia, y desearos sobre todo que la banda que hoy lleváis encima, que simboliza mucho, simboliza una parte muy importante de nuestro pueblo, porque quiero que sepáis que la banda que hoy lleváis, que simboliza la colombicultura, es una tradición que nació en nuestro pueblo. Un pueblo que se ha fraguado con el intercambio con diferentes culturas y con diferentes etnias que nos ha permitido que hoy en día
pues tengamos esa idiosincrasia que nos ha permitido ser diferentes en muchas cosas al resto de España. Y nos ha permitido, por otra parte, crear y desarrollar la columbicultura, que es un deporte autóctono. Y es autóctono porque nació, se creó y fueron nuestros antepasados los que lo originaron. Por todo ello, os pido que a vosotras, que las damos de honor, que la llevéis con dignidad, y os agradezco hoy que estéis aquí todos con nosotros ayudando a que la columbicultura sea mucho más grande. Muchas gracias. Des de la Diputació de València, la qual represento avui, és un orgull haver ajudat a participar i a fer que siga possible dins de les possibilitats que té la Diputació, com no pot ser d'altra manera que està ella en ajudar, en potenciar tot el deport, i este és un deport que tradicional en la comunitat valenciana, que tots els valencians porten damunt des de xicotets. Jo no soc molt aficionat a la columbicultura, però tots, encara que siga, han passat una època de la teva vida o un poquet de despertar en anar a veure el colom perquè algun amic t'ha portat. Una de les coses que no he entès mai, o que no, com la gent pot veure, sobretot els jutges, que és una feina molt difícil, a aquesta altura i a aquesta distància, que si el toscà li ha picat, si l'altre està allà, que si el fumat, jo la veritat és que aquestes coses moltes vegades no les he pogut entendre. Admiro molt de la gent que està dedicada i sé l'esforç que fa, que la gent s'ha deixat, quan acaba de treballar, se'n va a veure el colom i aquest desespero que té, arreglar-lo, a deixar-se, aquesta afició tan bona que tenen tots els valencians i que és un esport autòcton i que deguem d'estar ahí, deguem potenciar-lo, deguem estar en ell, i per això des de part de la Diputació va estar en tot el que faci falta ajudar a aquest deport que se'l mereix perquè pugui ser. I només desitjar-vos que este campionat i sobretot el punt laveriganense que esteu fent aquest esforç, igual que m'imagino tots els clubs anteriors, però que continueu així, que porteu a treballar, que vos risca tot bé i que siga el millor concurs que s'ha fet fins ara. Bona nit altra vegada. Així tinc un recordatori del tio Genaro Serrano Astor. Demane la presència de Rafa Serrano. Moltes gràcies a tots. Muy buenas noches a todos y a todas. Quiero iniciar mis palabras agradeciendo la posibilidad que me brindáis de dirigirme a todos vosotros. Quiero especialmente saludar a su alcalde, a mi buen amigo, al diputado, compañero diputado, esta representación de nuestro presidente de la Diputación de Valencia, José Rus, en este caso Salvador Álvarez, al presidente de la Mancomunidad, amigo Filiberto, y muy especialmente a los miembros del Club de Columbicultura y cómo no, hablar, saludar, y haría como Pascual, hace un momento que tenía la oportunidad de besaros a todas, pero sería demasiado largo, luego en la cena lo intentaremos, daros un beso a todas, las que hoy tenéis la oportunidad de representar a vuestro pueblo en este campeonato provincial que es de tan arraigados con nuestras costumbres valencianas. Cuando uno afronta el reto de tener que dirigir unas palabras y sabe lo complicado que es ser mantenedor y en un acto en el que además como este estamos todos esperando para cenar después, pues tiene que intentar ser simple, un resumen era mucho más interesante, importante, y con el permiso de ustedes, que seguro que algunos lo han leído, voy a disculpen aquellas errores que puedan hacer. Dice así: hem sabut mantindre el llegat que ens han deixat els nostres avantpassats i tenim l'obligació de conservar-lo per a les generacions futures. Por último, quería felicitar, como no puede ser de otra forma, a todos los socios del Club de Columbicultura, todos aquellos que habéis celebrado hitos importantes en vuestra andadura como club, que habéis contado con subcampeones nacionales y campeones provinciales y que estáis organizando un fantástico trofeo provincial. Vuestro pueblo reúne condiciones envidiables para la práctica del deporte, pero vuestro mayor éxito, el que de verdad trasciende, es el que conseguís día a día haciendo que los más jóvenes se aficionen a un deporte que es una parte inseparable de nuestra cultura como pueblo.
Quiero agradeceros a todos, pues, la oportunidad que me habéis brindado de poder dirigiros estas humildes palabras y que sepáis que después de estos años de cercanía con la columbicultura habéis hecho de mí un aficionado más. Muchas gracias. Molt bona nit i benvinguts ací a Benigànim. Avui és un dia especial per al nostre poble, perquè per aquestes fetges celebrem la festa de la Divina Aurora, celebrem les comunions, la festa de la placeta, el Corpus o el Mercadillo Solidari. Però, mira per on, avui s'encontrem ací per celebrar un acte que mai s'havia celebrat a Benigànim i que gràcies a la Junta Directiva del Club i als nostres amics de la Vall i de la Federació hem pogut aconseguir que el Campionat Provincial de Columbicultura 2008 siga una realitat. Però no penseu que va ser fàcil. Tinguérem que ser seleccionats entre molts pobles fins que en quedaren 3: Estivella, Tavernes de la Valldigna i Benigànim. Ahir crec que tota la societat estigué a una gran altura. Fèrem una pinya i crec que amb la xicoteta ajuda que ens dirà el nostre amic Pasqual Fernández i les característiques especials que a dir dels entesos del nostre poble, aconseguirem que el que pareixia un somni siga una realitat, com hem pogut constatar en cada una de les proves que hem vingut realitzant-se des del diumenge, dia 30 de març, en què es varen realitzar les revisions veterinàries, l'acoplament del dia 8 d'abril, l'inici de la primera prova el dia 12 d'abril, la paella multitudinària del dia 19, fins a la realització de la penúltima prova el dia 29 i que finalitzarà, si Déu vol, demà amb la realització de l'última prova. Realitat que en gran part ha sigut possible perquè quan el regidor de festes els ho digué a les festeres i a la Regina i varen dir que elles eren les representants i que anaven a fer l'esforç que fera falta per a que Benigànim i els nostres amics els colombaris tingueren el campionat de lluit possible, tinc que ressaltar que el seu comportament i la seva participació, perquè en ningú moment han creat cap dificultat a l'hora de triar parelles. Ens han donat una lliçó de punts, no posant cap de reparo i fem-ho molt fàcil. Són dignes representants de la dona beniganense. Moltes gràcies, guapes. La meva consideració és distinguida. Bueno, no voldria acabar sense donar les gràcies al president de la Diputació, el senyor Alfonso Rus, encara que no ha pogut vindre, i als seus diputats, que en la seva presència ens han donat la confirmació d'eixa ajuda econòmica sense la que no haurà sigut possible la realització d'aquest acte i de la financiació a cost zero del programa que hem elaborat i que farà possible que la realització d'aquest campionat siga el menys gravós possible per a les arques municipals. A tots ells, moltes gràcies. Tota la faena i tot el lío que suposa l'organització de tot el que hem preparat ho donaré per ben empleat si es complixen els 3 desitjos que dia en el programa. Que els nostres amics, els colombaris, es senten orgullosos del treball que hem fet. Que esta festa resulti inolvidable per al nostre poble i que el nom de Benigànim revole com els coloms per tota la comunitat. Molt bona nit i moltes gràcies. You see the trouble with me, I've got a head full of fuck. I'm a basket case. I don't think I can love, love, love. You see the trouble with you is you're in love with me,
with me. Monkey see, monkey do. There's no you and tomorrow. A better offer came through. You see the trouble with you. There's no trouble with you. So when you say that you love me, that stops me loving you. And so she stayed on Sunset Strip, a heart so full I drown in it. She's waiting for a broken dream. Whoa, whoa, whoa. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Yeah, yeah, yeah. This is the last time that I will show my face. One last tender lie, and then I'm out of this place. I tread it into the carpet. I hide it under the stairs. You say that some things never die. Well, I tried and I tried. Sant Benavent. Requerim ara la presència de Pasqual Fernández de Córdoba Martínez, delegat provincial de València, que li farà entrega a en Vicente Boluda Català. Requerim ara la presència de José Luis Ros Cloquell, president de la Federació de Colombicultura de la Comunitat Valenciana, que li farà entrega a en José Mira Casells.
Demanem la presència de Vicente Cervelló Alpuente, representant de la Reial Federació Espanyola de Colombicultura. El Miguel Maíguez Gandía. Demanem la presència de Victoriano Terol Luna, que li farà entrega a don Hilario Sabater Martínez. Por su relevante colaboración y organización del Campeonato Provincial de Valencia 2008. La presencia de José Luis Ros Roquer y don Salvador Álvarez Carbonet, diputado de Empresas Públicas. El provincial de Valencia, Pascual Fernández de Córdoba, va a hacer entrega al excelentísimo Ayuntamiento de Benigani, representado por el señor Puchades, este gran alcalde que tenemos aquí en Benigani. Diputada en les Corts Valencianes. Hace entrega Pascual Fernández de Córdoba, delegado provincial. Des de Benigànim i com a president del Club de Colombicultura La Beniganense, ha sigut una gran il·lusió el haver fet possible el repte de ser la sede i organització del Campionat Provincial d'Adults de València en estos últims dies. En aquests dies, el nostre treball per lograr la realització de l'esmentat campionat provincial ha sigut arreplegar tots els esforços, recursos humans i materials, infraestructures, etc. Per a que el nostre interès, junt amb l'il·lusió de tota la població i la seva comarca, hagi sigut una realitat. És per aquest motiu el que vull donar les gràcies, en primer lloc, a tots els socis del club que representen, a tot aquell personal que ha participat i ha col·laborat en l'organització del mateix, a la Federació de Colombicultura d'Equip Federatiu, a les autoritats de l'Ajuntament de Benigani, com no al senyor alcalde, que sense ell no s'hauria pogut fer este concurs. Gràcies, Joan. Ha sigut per a mi un orgull que en Benigani es celebri este campionat. Fet històric per al poble. Està sent de tot un èxit, tant en participació com en resultats. Prova és que ara estem tots així reunits en este dinar de germanor, que és una gran festa de la colombicultura. Des d'ací, convido a tots els presents a que continueu disfrutant d'este campionat, que esta vesprada torneu a gaudir del món dels coloms i que els forasters se'n vagin d'este poble amb un sabor de boca extraordinari.
Benigari i el país de Benigari comptés per tot el realitzat al seu poble. I recordeu que a Benigari els colombaires sempre seran ben rebuts. Bona vesprada i gràcies a tots. Quiero pediros un aplauso para una persona que estoy convencido que en estos momentos nos estará escuchando. Es el dueño del Palomo Extremoduro. Cuando empezó este provincial tuvo la desgracia de caer enfermo y hace muy poco tiempo lo enterramos. Lo conocían en el Samundo como Calafate. Sé que él desde ahí arriba nos estará escuchando y pido un fuerte aplauso para él. Muchas gracias. Agrair la presència dels diputats que ens honren la seva presència, donar les gràcies al poble, agrair a l'alcalde per l'esforç que hem fet perquè aquest concurs es pogués produir, donar-li l'enhorabona a la Diputació a la Delegació de València per el concurs que hem format i res, que està esperant que guanyi el millor, que puguem veure una gran solta y que no tengamos la desgracia del patrimonio. De la Diputación de Valencia, señor alcalde de Benigari, concejales, reinas y damas de la columnicultura, aficionados todos. En primer lugar, quiero felicitar en nombre de la Real Federación Española de Columnicultura a la Delegación Provincial de Valencia por habernos invitado a estar aquí en este campeonato tan importante como es el Campeonato Provincial de Valencia. Digo que es un honor y una satisfacción estar aquí con todos ustedes. Simplemente, bueno, pues que esta tarde tengamos una buena tarde de palomos y simplemente decirles que gane el mejor. Gracias a todos. Primer lloc, vull agrair a Pasqual la placa aquesta que ens ha donat, però realment la faena d'este concurs ha sigut el pes important portar el Club La Benigarense de Benigari, que és el que ha treballat de valent. Nosaltres hem sigut un poc l'aport, el suport que han tingut econòmic, però la seva llavor i el seu treball correspon a ell. Per tant, jo crec que ells és el que se mereixen este primer aplaudiment. Per a mi, la veritat és un esport que no coneixia, però ha sigut un plaer perquè en ell ha pogut descobrir a molta gent de Benigari que desconeixia i que ha sigut un plaer treballar en ella. Igual que ha sigut un plaer fer molts amics de la federació i de molts pobles que ja sempre quedaran en la meva memòria. A tots ells, moltes gràcies també per ajudar-nos a realitzar aquest campionat. Moltes gràcies a ells. Però bé, jo com a alcalde no he de parlar a soles del campionat. Jo crec que així hi ha massa gent que sap massa de coloms. Jo he de parlar de Benigari. I Benigari, com tots sabeu, o com molts no sabeu, és un poble que estem al sud de la Comunitat Valenciana. Estem a 11 quilòmetres de Xàtiva, a 20 quilòmetres de Gandia, i que és molt conegut per la festa de la Beata el 21 de gener, és molt conegut per la Ròpita d'Etes, és molt conegut perquè som comerciants i som també industrials, però jo vull que siga més conegut també perquè un dia, 3 de maig del 2008, se va organitzar el campionat provincial i va marcar un hito en tota la comunitat. Per això també vull que se conegui a Benigari. Perquè jo penso que ha donat gràcies a les institucions, he donat gràcies a la Diputació i jo penso que sense aquestes institucions no podríem sobreviure i que les coses no són excloents. Uno pot organitzar un campionat de Fórmula 1, però també pot organitzar un campionat com este que hem organitzat així, que és de molta categoria. I se poden organitzar totes les coses. I m'agradaria que això costarà. Podem organitzar-ho tot i no me n'excluiré. I ja sols me queda dir-vos als meus amics de la federació que estem molt contents i ara que ells no me senten, jo crec que se van tapar els oïts, ara que no me senten i
jo sentit comentaris per ahir, m'agradaria que s'anaren plantejant per un futur el que ja com s'han tirat tantes flors per plantejar que venien fora el futur campionat d'Espanya fora Siciliana. En aquesta tarea ens anem a emplaçar perquè nosaltres no, el Club de Cultura Benigànim i l'Ajuntament i les associacions que estan així anem a estar ahí a aconseguir-ho. Moltes gràcies. Ahir en l'acte que vam realitzar ja vam fer el reconeixement a certes persones, però avui volem fer un reconeixement al president de la Federació Valenciana, a José Luis Ros, que volem entregar-li, José Luis, volem entregar-li un reconeixement per la teva ajuda. Com no, tampoc voldria que passara este acte sense reconèixer els nostres colomares. I clar, vaig a reconèixer la figura del president, però va per tots vosaltres esta placa. Esta placa va al Club de Columnicultura de Benigànim. I ara, l'última placa que vaig a donar és una placa que no serà potser la més gran, però és una placa que me fa molta il·lusió perquè és una persona que des del primer dia ha estat allà al costat nostre, ens ha ajudat de nit, de dia, s'ha desviscut per el club, crec que és un excel·lent organitzador i que és una persona que per mi, més que federativa, és un gran amic. I este és Pastor Fernández. Bueno, pues moltes gràcies a tots i recordar-vos que a partir de les 6 a totes aquelles dones que vulguin fer una visita guiada per el poble i us mostrarem totes aquelles coses que en el recorregut que heu fet avui no podeu descobrir i que crec que us agradarà. You say you wander your own land, but when I think about it, I don't see how you can. You're aching, you're breaking, and I can see the pain in your eyes. Says everybody's changing, and I don't know why. So little time, try to understand. Vamos a hacer la entrega de los premios del día. Os comentaré que había un premio adicional de 1.000 euros que será repartido entre los 12 palomos que han empatado, que a continuación os digo. El número 12 ha sido Pequeño Burgués, el 11 el Espartano, el 10 el Chiquitín, el 9 el Chulibert, el 8 el Disco, el 7 el Presumido, el 6 el Picaeta, el 5 la Genación, el 4 Titanic, el tercero Pepe Reina, el segundo Estimat y el primero Aborigen. Los 3 primeros tienen trofeo y luego podéis pasar el resto a recoger el dinero. En tercer lugar, el palomo ha sido el Pepe Reina. Hará la entrega Jessica. En segundo lugar, el palomo Estimat. Hará la entrega Inés Yario. Y el primero, el Aborigen. Hará la entrega Agnès, la reina de la columnicultura.
El resto de clasificados podéis pasar y os entregarán el sobre. El cuarto, Titanic. El quinto, Generación. El sexto, Picaeta. El séptimo, Presumido. El octavo, El Disco. Noveno, Chuliver. El décimo, Chiquitín. El 11, Espartano. Y el 12, Pequeño Burgués. Bueno, los clasificados del 40 hasta el 1 haremos entrega de los trofeos y posteriormente podéis pasar a recoger las guías las personas implicadas. En 40 ha quedado el Pantoja, 39 Laberinto, 38 Socarrat, 37 Horchata y Fartons, 36 Pepe Reina, 35 el Media. Los que voy a decir a continuación pasan a la comunidad, que son el 34 que es el Bobet, el 36 el Jaque Mate, el 33, el 32 el D3, el 31 el Pichó, el 30 el Presumido, el 29 el Carnavaro, el 28 el Pelotazo, 27 Luna Roja, 26 Mosaico, 25 Bolero, 24 Ribelino, 23 Rey Misterio, 22 Extremoduro, 21 Silva, 20 El Deco, 19 Quinta Estación, 18 Dalton, 17 Raboto, 16 Aslam, 15 Miguelín, 14 ADSL, 13 Kamikaze, 12 El Rey León, el 11 el de Fábula, el 10 el Espartano, el 9 el Ojo Traca, el 8 el Siamés, el 7 el Casa Tresor, el 6 Al Pie de la Letra, quinto La Traca, cuarto Mi Sueño, tercero el Diango, 2 el Aborigen y el primero el Pasapalabra. ¿Vale? Del 1 al 13 pasan al Campeonato Nacional y del 13 al 34 van al Campeonato de la Comunidad de Rafelcofer. A continuación vamos a pasar a entregar el quinto premio perteneciente a La Traca. Y hará la entrega Inés Valls. El cuarto es el Palomo Mi Sueño, de Francisco Sánchez Vila. Hará la entrega Inés Llario. El tercero, el Palomo Diango, de José Ramón Durá. Hará la entrega la Agnés. El segundo, el Aborigen, de Vicente Franco. Hará la entrega José Vicente Fernández. Y campeón provincial es el Palomo Pasapalabra, de Vicente Canet. Hará la entrega Juan Antonio Puchado.
sí que os pido, por si se produjera alguna renuncia, que los palomos que ocupan el 35, 36, 37, 38 hasta 40, que os quedéis por si hubiera alguna renuncia, ¿vale? Ahora podéis pasar todos los implicados por orden de clasificación y se os entregarán las guías y el dinero. Y ahora cuando finalice el acto, ahí enfrente hay preparado un vino de honor para los que queráis asistir. Just to stay in the game, I tried to stay awake and remember my name, but everybody's changing and I don't feel the same. You're gone from here, soon you'll disappear, fading into beautiful light. 'Cause everybody's changing.